Les maquetes en miniatura no són només cosa de nens, i menys les que s'han exposat avui a la sala d'actes del Foment Cultural i Artístic de la Vila. L'Associació d'Amics de Trens Petits de Molins de Rei organitza de nou la Festa del Tren Memorial Pere Franquet i Canalies, que enguany ja suma 9 edicions. Una fira que ha aplegat diverses associacions del territori català i també de la Catalunya Nord. Aquesta és una mostra de trens grans, perquè l'escala o la galga que se'n diu és de 4,5 i té que són aquests trens una mica més grossos. I nosaltres anem a muntar aquesta associació fa 13 anys, perquè anem a començar amb una fira de Molins de Rei, després amb una altra, però fer la trobada aquesta fa 9 anys. Ells, tots plegats, anaven fent en mica, jo ja fa, et diria ara, fa 20 anys que faig trens, que jugo amb trens d'aquest tipus. I perquè de petit no els tenien. I llavors això té el defecte que són bastant grans tots els que hi treballem, perquè clar, es necessita molta dedicació. Ara, per exemple, hi ha molta gent que són molt aficionats als trens, que venen d'altres poblacions, de la comarca, a veure, digues tu, les novetats, si pot ser. I estem contents perquè són trens macos, diferents, que no es veuen, i la gent tenim molta acceptació. Sempre calculem que vindran uns 3.000 a 3.500 persones a veure-ho. Enguany, la mostra ha reunit un total d'11 associacions, entre les quals hem pogut veure una gran varietat de maquetes, entre elles una representació de l'antiga Fira de la Candelera de Molins de Rei. També s'han exposat un dels anomenats circuit MOMI, format per una agrupació de francesos i catalans i construït a partir de diferents mòduls particulars. Una atracció a destacar ha estat la maqueta Escala Zero d'un grup de Martorell, que ha decorat el paisatge de fons amb un muntatge a partir d'imatges reals dels anys 70. El preferit tant per grans i petits, però, ha estat, sens dubte, el curiós circuit Escala 1 de Vapor Viu. Vapor Viu, què vol dir? Que hi ha una caldera plena d'aigua destil·lada, plena d'aigua, i un depòsit de combustible. Aquest combustible, en aquest cas, és d'alcohol, alcohol de cremar. Encenem el foc i hem d'esperar que la pressió pugi. Quan la pressió pugi, purguem cilindres, etc., i ja la posem en marxa i a córrer. Això és el Vapor Viu. Aquí d'electricitat no hi ha res. La mostra convida tots aquells aficionats que vulguin aportar la seva maqueta i participar d'aquesta manera a un circuit professional. Una oportunitat que molts dels col·leccionistes més exigents no es deixarien perdre.